Doncs nosaltres som el grup GRAE de Cerdanyola, el grup de muntanya. La nostra base és aquí a Sabadell, però el parc és Cerdanyola. És a dir, cada matí ens traslladem de Cerdanyola a l'aeroport de Sabadell i fem la guàrdia de Horta a Ocas aquí a l'aeroport de Sabadell. Per nosaltres és un suport sanitari molt, molt important i pel pacient és una diferència abismal doncs, de tenir un trasllat amb dolor o sense. I si és un pacient greu, doncs poder-lo estabilitzar en el lloc mateix, sigui el lloc que sigui, al cim del Pedraforca o una paret penjat d'una reunió,